Aquest cap de setmana, els amants del Novè Art tenen una cita al Saló del Còmic, que celebra els seus 30 anys amb una edició carregada d'autors de primer nivell i amb els robots com a protagonistes. El CCCB és un escenari de primera persona, una proposta entre festival i cicle de conferències que dona veu a diversos autors perquè expliquin les seves històries personals que han alimentat les seves obres. Formem un grup molt ben compactat. Joder, mira quina tia! Està molt bona. Sí, té un cutis molt maco. L'auditori acull el concert Cançons de la Veritat Oculta. 12 autors de la nova escena independent catalana, com Jaume Pla o Pau Guillemet, han adaptat els contes de Pere Calders per a la veu de Judit Nederman. L'esclat de la primavera es viu al Parc de Cervantes, amb el concurs internacional de Roses Noves. Demostracions d'art floral, gastronòmiques i consells de manteniment de rosers completaran les 3 jornades del certamen. La Fira Biocultura s'instal·la al Palau Sant Jordi per apropar-vos als productes ecològics i al consum responsable en sectors com el de l'alimentació, la cosmètica i la salut. La tria és vostra.